Doncs comencem amb la primera cançó. És Ma Beca i, com escoltareu tot seguit, diu en català i directament en català o alguna cosa així. Clarament en català. Diu clarament en català si truca a Barceló i una miqueta després diu, per exemple, el que fa el Pablo Motos a 4, que ell un fa en castellà i es titola Cruzant. Escoltem. Diu Movimiento Tinente, però nosaltres ho farem en català. Mai vist a TV3. Ai. A Catalunya. A Catalunya. I fins aquí el MSC, missatges subliminals catalans. Em passa, perquè a mi no m'agraden els subs, a mi m'agrada la seva nòvia.